pensar jo. Clar, com és intel·ligent, ara pensa, no? A veure si penses com sortiran d'aquí. Qui ha començat a remenar l'espasalaire? Qui? No em cridis! Ai, que fa més por i m'ha volat la cara! Ai, no! Ai, no! Ai! Sí, home! Sí, home! Jo! No! Sí, home! Que ficada! Prou! Sempre fem a passar vergonya aquesta dona. Deixi sola! Ai, per fi! M'empenti! Aquí. Segur! Jo me'n vull anar, Molt bé. Que jo no he fet res! True partire! Ai, la mare. Tu mi distrugare essere porcure. True d'orta pavo, un cusate. Un cusate. True partire! Chi reparvus true frutur i libertedaca facer strucagen! Trimonismo a tutor! Ries! Urdalumi! Castraveris! Què diu ara? Quimpol! Tan, tan, tan! Culismi! O tropa bar! Das! Ornotas! Isti paciente Tom! Un pis! No em vaig! Scarico in pietra. Aquesta boja! True d'orta pavo ferdedor. True d'orta pavo ferdedor. Ja estic callat, jo! Scusati, scusati! Amor del tono. Scusati! Tu vuoi partire? Tu vuoi partire? Chi ferme? Fispa! Brumilsa! Timor! Pirsuscitem! Scarico in pietra. Filsuscitem! Estruca! Strucaven! Strucaven! Marinar, titular, distintar. Platón si tiró. ¡Que no Scarico in pietra. Si tirò, si tirò! I molt si tirò! Ma dai, que True! Trae. Trae Trimpiton. Mi estimas? ¿O mi estimas? ¡Infirlolos! Intresti. Supertechemus in fraternal dis. Imperter. ¡Imperter! Imperter. No. Oh. A veure si sí, m'enteneu. Qui sóc jo? Com em dic jo? Molt bé. I l'altre com es diu l'altre? I què estem fent? Buscant què? La cova d'aquí. De la bruixa. I molt us ho ha equivocat, Ai.
Què s'ha passat? S'han equivocat? M'han deixat buidar? Sí? No. Espera aquí un momentet. No. Nosaltres som uns pirates Sí. que estem buscant una cova amb una bruixa molt lletja. Ah, però te visti Morbimonga! Sí? Istintika. Intika, ries. Intika, strukaren. Strukaren! Tintika. Sotopi, pater, tutor. Sipi. Cap allà. Ja ha sortit el nou ninot interactiu de la libèl·lula insípida. Parla, mama, papa, multiplica per 3, explica contes. Hi havia una vegada en un país llunyà i, si et descuides, et porta l'esmorzar al llit. El nou ninot interactiu de la libèl·lula insípida. Digue-li a la mama, segur que li agrada. Ja pots trobar al teu quiosc l'àlbum de la libèl·lula insípida, amb cromos, tazos, enganxines i enganxuses i trencaclosques per jugar i col·leccionar. I si complentes l'àlbum, et felicitem! Que bo! El Choco Chicle Chups de la libèl·lula insípida. Un deliciós xupa-xups banyat en xocolata i farcit amb un enorme xiclet globus, amb vitamines A, B i C i amb ferro, calci i sodi. El nou Choco Chicle Chups de la libèl·lula insípida. Divertit, bo i molt sa! Ja s'estrena al teu cinema el darrer èxit dels estudis Schlafen, la libèl·lula insípida, la millor pel·lícula de l'any, per a grans i petits, la libèl·lula insípida. No te la pots perdre! I vull anar A on? al cinema, que no ho has sentit. No estem per anar al cinema. A més, tenim coses més importants a fer. Hem de buscar el tresor encara. Ja, Capi, però el cos també ha de relaxar-se, hem de descansar, esbargir-nos. Doncs ja ens esbargirem mestre. Però ara no. Capi, jo vull anar al cinema. Sisplau, vull anar al cinema. No! Sisplau, vull anar al cinema. Que no! Va, vull anar al cinema, Capi, va. Que no! Vull anar al cinema! Vull anar al cinema! Vull anar al cinema! Mira! Però no he de sentir-te,
acompanyem una tapa de xoriços i ja és tot. No, és que jo vull menjar una hamburguesa de la libèl·lula insípida. De què? No sé, ho posa allà. No! Això deu ser caríssim! Ja, però jo vull una hamburguesa de la libèl·lula insípida. Si no et feia por a tu la libèl·lula insípida? A mi! Sí, a tu! No, és molt guapa la libèl·lula insípida. A més, acabem de veure la pel·lícula i jo vull saber quin gust té l'hamburguesa de la libèl·lula insípida. Jo mai no m'he menjat una hamburguesa de la libèl·lula insípida i no m'he menjat un entrepà de xoriço perquè el xoriço s'ha provat mai. I saps com pinten el xoriço? El pinten amb els retoladors. I a mi em fan fàstic. Els retoladors no me'ls menjo mai, els retoladors. I prefereixo una hamburguesa de la libèl·lula insípida, el xoriço cremell. Mira! Fa prou bé de sentir-te! Ja són a les cures! Doncs no està tan bona, Tinc una urgència, que si no... Oh! Com et dius? Em dic Estel de les Set Mars i sóc la reina de tota la reina dels pirates. Ah. I què fas per aquí? Vis per aquí? Ah. Has vist quina espasa tan xula que tinc? Sí, no l'has treta? L'ha comprada el meu pare, amb l'or dels tresors que ha portat a tots els seus viatges. La teva no brilla tant com la meva. No. Ai, quines gans. Ai, cafè calent. Aquella és l'Estel de les Set Mars. Has vist quina espasa tan xula que té? Ah, encantat. Encantat de conèixer una col·lega pirata per aquestes contrades. Doncs sí, és una cosa molt maca. I què? En vull una? Però vols que tregui una cosa com aquesta? Doncs busca un tresor. Ja estem buscant un tresor. No, un altre. No el trobo, jo pujaré a buscar un altre. Vols trobar una feina? No n'hi ha de feina. Doncs improvisa. Jo vull aquesta